Drac Z. La batalla dels déus. Una vegada ves el protagonista, si perds, te'n serà culpa teu. Escolta, és veritat el que m'han dit, que el premi del bingo consisteix en un castell i un avió? Estem així amb Eva Giner, de personatge de Puar i de C18 en esta pel·lícula també, i has fet també la xicona que va la filla de C18, i bé, una veu recordada de Canal 9, on amb Emili Giner i amb Eva Giner són les seues germanes, que són les tres persones també, de la sèrie. I molts altres personatges, no? Quins records tens de l'època de Canal 9 i de la Valencià? Ho recorde, la veritat és que n'hi havia molta feina en aquella època i bueno, pues estava la meva germana, estava l'altra i el que ells no podien fer, pues ho feia jo, la veritat. I bueno, recordo, la veritat és que molt bé, és una pena perquè la gent ha tingut que buscar altres coses per a viure. Com va començar? Com va arribar les tres germanes? Pues mira, quan has començat, que abans això era tabalet, no n'hi havia professió, no n'hi havia ningú que no n'hi havia sí, una cosa nova. I entonces, com nosaltres fem publicitat, que ens cridaven moltes voltes a les meves germanes i ens provaven i tal, cridaren a les meves germanes i a mi per a... Això és l'any 89-90? Sí, al principi, sí. I entonces ens van fer una prova i a partir d'ahí ja ja van fer sèries i això, les tres bessones, que també són les tres germanes que ho van fer, i bueno, molt bé. I algun personatge que recordes específicament, que tingués tu... A mi la que més a gust, també perquè estava molt còmoda, eren les tres bessones, perquè estaven les meves germanes. Entonces, perquè treballar en elles pues també era molta confiança i acabàvem, pues anàvem a prendre alguna cosa, el que sigui, i tornàvem i comentàvem com ens anava, com ens havia anat el ratoïtge, no? I bueno, pues, la veritat és que pues, molt bé, hem treballat moltes coses i les meves germanes també. N'hi havia també una altra sèrie que era Paradise, que era de vaquers, que també estaven les meves germanes i jo també estava, sí, jo amb les meves germanes treballava molt. I tu recordes, ens has citat el personatge de Puar, no? Els primers... El conillet, sí, el conillet. Els primers anys de Bola de Drac i tal, i vas fer a Dende també, per els fans que recorden també. Vaig fer a Puar i a Dende, els dos. I tens, no sé, alguna cosa d'Eva dins que tinga a veure amb aquests personatges, perquè els personatges tenen com un poc de vosaltres, no? És com una closura, no? Sí, jo me'n recordo que me diuen, però on està que no el veig? Que no el veig, i el conillet està ahí dalt. I la veritat és que fa molta gràcia, perquè quan veus algun pòster o veus alguna motxilla d'estes que n'hi ha dibuixos, no? I dic, mira, este soc jo. I què ha sigut de tu des de l'època de Bola de Drac? Que fas teatre, fas escriure? Pues hem fet teatre, estem ara en música. Música, no? Les dues també? Sí, en el grup Carraixet. Carraixet? Som del grup Carraixet i estem la veritat tota la meva família, les meves germanes i jo. La comunitat, no? Sí. Bolos i... Sí, fem bolos. El que passa és que música, sobretot. Ara pues, se nota la crisi, veurem ara que n'hi ha un nou govern, què és el que passa i com se maneja i si se nota, però estem il·lusionats en que això isca.
en el tema del doblatge valencià també. En tot el que sigui la cultura, en l'idioma, en les escoles, en la música, en el doblatge. La cultura en general. Sí. Que torni la cultura en general. Que torni. Creus que hi ha bones expectatives en doblatge en particular i de doblatge en particular? Se diu que si se va obrir, no? I entonces això és una esperança. I l'esperança no se perd. Tenim moltes ganes i jo sé que hi ha molta gent que ja està preparada per a que en el moment que diuen anem a fer una televisió així en València, pues que ja estiga tot fet. I què podem fer per a... Aquesta és una pregunta ja un poc... però per evitar que no passi el mateix. Ostres, controlar els polítics. Com ha anat passant esto que ha passat? Controlar els polítics, és el que n'hi ha que fer. Des de baix, no? Sí, i jo crec que ara també els polítics estan portant una altra manera de fer les coses i més per a la gent, no? Hem de confiar. Sí, la veritat és que sí. No sé, ha sigut un plaer per a nosaltres estar amb tu en esta meta. Moltíssimes gràcies per participar en el projecte. Si vols dedicar una salutació als fans com a personatge, si vols, o com a Puar. Pues sí. Un beset, adeu! Adeu! Moltes gràcies.